diferència, ningú creu. Sí. Ara farem una cançó, una altra cançó meva. Sí, una cançó que ja fa cert temps que toquem aquí i que es diu així, fa temps.
nostre taller. Tenia una cançó preparada. Sempre hi ha aquell moment del món, no? Que dic, deixeu-me sol. I no fos sol. I avui tenia una cançó pensada, però he decidit no fer la que tenia pensada i fer-ne dos. Que... perquè sí, no? Una perquè me l'han demanat. I l'altra perquè m'ha vingut de gust. I bé, la primera és aquesta. La barra ho he cantat diverses vegades ja. Però m'han dit, l'has de cantar perquè està bonica. I ja, bueno, si tu m'ho demanes, jo la canto. Thank you.